Classes de mecànica, en directe. Claro, però ho han entès, perquè de tot el recorregut, si té 100, s'ha afonat un 25. I està correcte. Si te s'ha afonat està ahí, No, la meitat, així. Ah, però tan difícil ho fem, no sabeu matemàtiques? La feina o què? Mira, un segment ahí. Com el guai que estava aquest tros. Va dir, si quereu no està veu. Llavors que no m'ha pres. Tengo prou más para cambiar, ¡Hostia puta! La senda té algun tramo tècnic, només xungos al final de tot de la senda, que arribes al poble en uns escalons. Però escalons naturals o escalons humans? Escalons naturals, que prefereixen una curva natural, però bueno, això ho vull provar. I res, anar fijant endavant, cada un que agafa la velocitat que hi crega per... No venen cotxes ja fa un quart. Una puja tècnica. Uy! Ato Beliu! Espera que arribes al final y me hago todo. Venga, que sí, hasta alga tú. Dos modalitats de passar el riu. Bueno, tres. Uno en bici i l'altre a peu, l'altre per amb un especie. Tampoc està. No, tampoc estan, a papar alga amb la sabata ja. El diu tampoc estan, jo duc mi riu en el rodó. Mira, mira. Una pregunta.